Fora d'Espanya o de Catalunya, o França mateix, vas pels carrers i veus la gent menjant fruita. Aquí veus algú? No, és molt trist. Per què? Som el país de la fruita. El dia que t'has menjat, per dir alguna cosa, una pizza, que tothom té el dret a menjar una pizza, doncs la taula pel vespre perdura. La longevitat doncs, de la població doncs, és superior al que era doncs, fa també 40 o 50 anys, per raons de... Els sistemes de salut són millors, però també, en bona part, perquè l'alimentació és millor. La gent doncs, que eren joves doncs, fa 40 o 50 anys, o 60, doncs, no podien expressar el seu potencial genètic senzillament perquè no, podien, no menjaven tanta proteïna com mengem avui dia. No? No sé qui ho deia, que som el que mengem, no? És algun xef important ho devia dir. No? I és difícil, de fet és impossible dir-te quin nutrient és més important, perquè que el dèficit de cadascun d'ells pot produir una malaltia. I l'equilibri entre tots ells és el que fa que tinguem una salut doncs, més o menys fiable. No? Per això la importància de fer una dieta molt rica, tant en peix com en fibra, com en vegetals, com en carns, perquè no hi ha un sol aliment que tingui tots els nutrients que necessitem. Difícilment ingerirem prou ferro si no mengem carn vermella. Difícilment ingerirem prou calci si no prenem llet o derivats làctics, per exemple. Però el pes dels productes d'origen animal ha de ser minoritari respecte al vegetal. Perquè a igualtat de superfície, si produïm vegetals, doncs tenim un rendiment en quantitat d'aliment superior que si produïm animals, que per arribar a fer carn o ous o llet, primer hem de menjar vegetals. Per tant, la quantitat d'aliment que obtindrem per superfície serà menor. Llavors, si volem menjar tots plegats massa carn, no hi haurà manera de produir-ne prou. Nosaltres hem de vetllar per la nostra dieta i hem d'aconseguir que la nostra dieta sigui una dieta equilibrada. I això no ens ho faran al súper, això ho hem de fer nosaltres, anant a comprar el peix, els làctics, la carn, els cereals, els llegums... Mai s'havia menjat tan bé com ara, com fins ara. Mai. O sigui, el que està de moda és fer dieta, no?, i reduir la quantitat d'energia. Mengem més energia que mai i mai s'havia menjat tan econòmic. És a dir, que avui dia, dintre d'una economia familiar, l'alimentació no està ni molt menys dintre dels primers nivells. En canvi, doncs, gastem molt més en oci, amb distraccions, en vehicles, sortir, etc etc. Això no és veritat a nivell global, perquè hi ha dèficits en molts països, no? Hi ha prou disponibilitat de recursos i l'únic que cal tenir cura és que estiguin ben repartits. Aquí el problema és que nosaltres creem més menjar del que necessitem, però som incapaços de repartir-lo. És una autèntica injustícia gravíssima que hi hagi encara 2.000 milions de persones, que es diu aviat 2.000 milions de persones, que no arriben ni a un euro de recursos al dia. Això és insostenible, això no té cap i peus. Al meu barri es va posar la primera carnisseria ecològica a la nostra ciutat, en aquest cas Barcelona. No? I el barri va fer un somriure, no? Aquesta gent cada vegada són més estranys. No? Al cap d'un mes va aparèixer tot el tema de les vaques boges, no? I es va produir un fenomen curiós d'unes cues que quasi giraven tota una manzana a l'Eixample per comprar carn a aquesta carnisseria ecològica. No? Un consumidor, quan va al supermercat o quan va al mercat, pot negociar amb ell mateix temes de qualitat i per tant doncs, en funció de les meves disponibilitats econòmiques negocio una mica la qualitat. Ara, el que ningú vol negociar, el que no negociarà mai ningú, és la salubritat o la iniquitat d'aquell aliment. Ningú dirà, no, compraré aquest que només m'embarenaré una mica. No? Jo vull comprar un aliment que sigui segur abans que res. Res és tòxic o tot és tòxic, depèn de la dosi. És la dosi la que fa el verí. Dit això, és evident que hi ha alguns metalls, com el mercuri o com el cadmi, que són més tòxics que altres, és a dir, amb menys quantitat, ja tenen efectes negatius. El problema és que quan hi ha algun tipus d'alteració en el metabolisme,
doncs se'ns fan dipòsits d'aquests minerals i poden arribar a fer-nos mal. És allò que en l'aigua es troba en quantitats petitíssimes, en el plàncton que està en aquesta aigua ja s'hi troba en quantitats una mica superiors. Quan un peix petit menja aquest plàncton, en aquest peix petit s'hi troben quantitats més superiors i així successivament fins que arribem a un peix espàs, un emperador o una tonyina, que són peixos grans i grassos, sobretot la tonyina en aquest cas, doncs en què l'acúmul pot ser més gran. Són minerals que una vegada entren, el nostre cos té moltes dificultats per eliminar-los. I aleshores podem ser nosaltres convertir-nos en petits dipòsits de minerals que l'únic que fan amb el cap del temps doncs és això, és fer-nos mal a la salut. No? Està ben demostrat que aquests compostos, que aquests metalls, dificulten l'aprenentatge dels nens. Els nens que van a l'escola els hi costa més aprendre a agafar un llapis, aprendre a escriure, aprendre a llegir, aprendre a caminar. Quan aboquem coses al medi ambient, quan l'ordinador o altres aparells doncs, no sabem què fer-ne i ens ho traiem de sobre, pensem que estem generant una sèrie de residus que si no es controlen molt bé doncs poden acabar abocant algun material al medi ambient que acabi amb un aliment que potser es produeix molt lluny d'allà on s'ha abocat aquest residu. Un dels problemes greus que tenim és que el pinso conté molt sovint greixos que estan contaminats. La principal font d'entrada de compostos tòxics a l'organisme humà són aliments contaminats perquè els animals dels quals procedeixen van menjar pinsos contaminats. Els nivells de contaminació en els que estem arribant en aquests moments ja no plantegen un repte des del punt de vista de deixar de contaminar, sinó directament de descontaminar. Com netegem tot això que hi hem contaminat? Aquest és un tema del que no només ens hem de preocupar, sinó d'ocupar. El tractament que fem de molts aliments i el tractament que fem de moltes substàncies, conservants, edulcorants, totes aquestes coses que afegim o que tenim tendència a afegir als aliments, doncs pot acabar produint algun tipus de malaltia i d'aquí l'èxit doncs, del menjar doncs, natural i dels productes doncs, que no han sigut manipulats i del rebuig als transgènics. El pagès li exigeixen 7 anys la terra sense poder plantar abans perquè no tingui fertilitzants. Després ens poden sufetar. Després els gallims queden més petits. Vull dir, és tot un esforç tan gran que com arriba aquí no ho valorem potser prou, però arriba aquí... Déu-n'hi-do, eh? Respecte als productes obtinguts per agricultura ecològica, convé dir que si tota la humanitat actual s'hagués d'alimentar només amb productes obtinguts amb els criteris dits biològics, hauríem de desforestar del tot l'Amazònia, hauríem de transformar moltes sabanes i selves en camps de cultiu i tot i així feina de la llarga. Seria pitjor, és a dir, això seria un desastre. Què hem de fer? Doncs millorar la productivitat, i si pot ser, amb els menys pesticides possibles, amb els menys abons possibles, adobs possibles, però quan a vegades es fa un joc de paraules no correcte, considerant que el biològic és bo i el químic és dolent, referint-se a aliments, res més biològic que el microbi que causa el còlera, res més químic que el clor, i gràcies a que clorem les aigües no ens morim de còlera. Malauradament hi ha zones del món que, com que no poden clorar les aigües, es moren de còlera.